catarsis, la catarsis. Renunciar a la radiotelevisió valenciana és atacar una de les nostres principals senyes d'identitat. És arraconar el seu ús social. Una llengua que no es parla en els mitjans de comunicació és una llengua condemnada a una mort lenta. El tancament de RTBV també és un atac a la vertebració territorial, política i cultural dels valencians i a la seva autoestima. Com pot una nacionalitat històrica com la nostra renunciar a tindre una veu pròpia als mitjans de comunicació en la llengua pròpia? Dèiem que el tancament és també un acte a la vertebració territorial, un atac directe. També és un atac a la política i a la cultura dels valencians i a la seva pròpia autoestima. Com pot una nacionalitat històrica com la nostra renunciar a tindre una veu pròpia als mitjans de comunicació? Tancar la nostra ràdio i la nostra tele és fer invisibles la seva actualitat, la seva realitat, les seues festes, la seva cultura i les seues aportacions al projecte col·lectiu del que formem part. València Capital, Cap i Casal, no vol ser un poble sense presència en la seva televisió ni no tindre'n. Perquè tenim coses a dir i coses que compartir i ensenyar i viure-les en valencià. La radiotelevisió valenciana que hem tingut fins ara no sempre ha complert l'objectiu per la qual va ser creada. No reclamem tornar al passat. Volem fer el futur. Volem que siga l'espill on es puguen reconèixer els valencians i on els valencians puguen veure i escoltar el nom d'esta ciutat, de València. I per això hem eixit al carrer, perquè si tanquen radiotelevisió valenciana, el meu poble ni es veu ni té veu. No es tanca! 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 Sota la sorra naix la terra i els dies van veure i els temps van despertar. Paella gratis, se regala paella. Paella gratis. Imaginarà que voldrà que li ensenyem, no? Per tu només, peta ràpid i encès, que no la tanquen! RTBV no es tanca! RTBV no es tanca! RTBV no es tanca! RTBV no es tanca! Sempre caminaré amb el meu poble. Diuen que és xicotet, jo el veig enorme. No, jo no sé ser del món sense ser d'algun lloc arrelat en el món. Jo sóc de l'univers perquè sóc Que los trabajadores que trabajen en los productores, en el sector audiovisual, en el mundo dels actors, en els dobladors, en els distribuïdors, en el món del cine, som també valencians i tenim
dret a que se'ns escolte. Tenim dret, com a ciutadans, a tindre una radiotelevisió pública que dona una informació de proximitat, que diga si demà plourà en el nostre poble, a dir quines són les nostres festes i les nostres tradicions, a tindre una eina de vertebració com a poble, dient sempre que som, si no som valencians, senyor Fabra, que som si no som valencians. Per tant, demanem de nou al president de la Generalitat que busque eines per a Radiotelevisió Valenciana. Gràcies i endavant!